cercle, fent línia, en parella, en trio o fins i tot sol, a l'aplec de sardanes de Cardedeu, qualsevol modalitat de ball ha estat vàlida per moure els peus al ritme de la música. Les cobles s'han encarregat de fer ballar les 13 colles que des de primera hora del matí han competit al concurs de sardanes que feia 2 anys que no se celebrava. Enguany, el primer premi se l'ha endut una colla de Sabadell. A la tarda, ballarins de Tarragona, de Barcelona o fins i tot de Puig-reig han celebrat el ja tradicional aplec, que es ve fent des de fa 63 anys. La Roser Company, vicepresidenta de l'agrupació sardanista de Cardedeu, augura un bon futur a l'entitat. L'any que ve tornem a tenir concurs perquè ja tenim colles assegurades, perquè són coses que es fan d'un any per l'altre. Llavors tindrem concurs i ens agradaria implicar més a la gent de Cardedeu. Com ho farem? No ho sé, demà hi pensarem. La propera ballada de sardanes de l'agrupació serà durant la Festa Major i un dels actes més esperats, l'aniversari de la colla, aplegarà ballarins en una actuació matinal al Casal dels Jubilats el proper mes de novembre.